La nostra escola, Escola Font d'en Fargues. Aquesta és l'aula d'acollida. Aquesta és l'aula petita d'informàtica. La classe de primer any es diu PINS. La classe de primer B es diu OMS. La classe de segona es diu RAURAS. La classe de segon B es diu UIPELA. Aquests són els lavabos. Aquest és el gimnàs. Aquesta és la sala de dormir de P3. Aquesta és la biblioteca. Aquesta és l'aula d'idiomes. Aquest és el taller. Aquesta és l'aula de busca. Aquest és el menjador. Aquesta és la cuina. Aquest és el pati dels porxos. Aquest és el pati dels ailants. Aquestes són les pistes.